Antonio Juste i el seu amic i company Rafael Noguerol s'endinsen a la muntanya. Amb molt poques fogonades, volen congelar en una imatge uns habitants de la nit. És un treball de preparació meticulós. Tenemos las dos cámaras enfocando el agujero, por ahí vamos a centralizar que están los murciélagos, ¿vale? Tenemos tres flashes, uno cenital, dos laterales, 45 grados. Este es el maestro. Cuando este se dispare, míralo, ven aquí. Cuando se dispara este flash, lo dispara a todos. En una illa petita però amb molta concentració d'edificacions com és Eivissa, capturant una imatge una espècie esmunyadissa com el ratpenat no és senzill. A ver, es un tipo de fotografía muy delicada, porque los murciélagos son muy delicados, ¿vale? Intentamos molestar lo menos posible. Los flashes para los murciélagos tampoco no son muy buenos. Piensa que los murciélagos casi no ven, son ciegos. Intentamos molestar lo menos posible, hacemos un par de fotos, tres fotos y recogemos y ya estemos lo menos posible. És un estil fotogràfic que, com d'altres, neix de l'observació i de mimetitzar amb l'entorn per obtenir la millor imatge. Un aprenentatge amb el pas del temps i que ha evolucionat cap a una destresa tecnològica. Quina inquietud provoquen els ratpenats? Aquests habitants de la nit que no es relacionen amb altres espècies. El seu animal nocturno, esquivo, que casi no lo ves, pues te atrae el poder fotografiarlo, captar esa imagen de un murciélago, de la cara del murciélago, de sus rasgos, y verlo de cerca, verlo una foto de cerca, un animal que normalmente no consigues ver por eso, porque es nocturno y es muy esquivo. Es muy rápido, no consigues verlo. Ni tan sols la passió per obtenir una fotografia única justifica alterar l'hàbitat i el comportament de les espècies. Siempre hay que pensar una cosa, que cuando tú haces una foto a un animal, tiene que ser en el momento que no esté criando ni esté en celo, porque ya lo que está haciendo es estorbar y ya le estás cambiando el hábito. ¿Sabes? Nosotros hacemos una fotografía cuando el momento del animal lo único que hace es alimentarse, no tiene cría, no tiene nada. I va alimentar-se en aquest moment que nosaltres intentem fer la fotografia. Antonio Juste és membre de FONIP, però amb tres amics, com Rafael Noguerol, formen Eivissa Fotonatura. Es defineixen com quatre entusiastes de la fotografia natural. Genetes, falcons, pelegrins o ratpenats han estat algunes de les seves captures. Espècies esmunyadisses, alienes de per vida als ulls de molts veïns d'Eivissa, però res a veure amb una recerca quasi utòpica. Quan te vas a fotografiar al campo y todo eso, como los payeses que conoces, payeses viejos ya, pues te lo dicen, no, pues yo la he visto, al Martí Viseño lo he visto por mi campo, tal. Y claro, siempre tienes la esperanza de que no se extingui de verdad y que algún día puedas capturarla. L'últim exemplar es va veure a la fi dels anys 90. Va ser atropellat en una carretera secundària i es va donar per extingit. Juste té dubtes d'això. El Martí Viseny és el gran objectiu. El gran reto, sí, el Martí Viseny és el gran reto. Raigs infrarrojos per detectar qualsevol moviment, activació de diversos flaixos i diverses càmeres alhora. Arriba la foscor i la captura, hores de preparació, pocs, comptats trets, una passió en el temps encogida en un moment.